Vàrem veure en Harry lluitar contra un tumor màgic maligne, enfrontar-se a una serp mitològica gegant, combatre un calb sense nas i barallar-se amb ell mateix per no fer ridícul en una pista de ball. Coses típiques de l'adolescència. Però el nen de la cicatriu ha crescut i ara toca enfrontar-se a les responsabilitats de l'edat. És per això que en Harry Potter va a judici. Un judici que acaba en no res, ja que en Dumbledore sembla que és millor advocat que director d'escola. Pel que fa en Harry Potter, 426 punts. La que sí que és la millor en tot el que fa és el tercer millor personatge de la saga, la Luna Lovegood, una noia bastant peculiar que representa a la perfecció una persona de Barcelona fora de la ciutat. Espero que hi hagi pastís. Així, amb tots reunits de nou, comença un nou curs escolar i com ningú s'ho podia esperar ens presenten una nova professora, la Dolors Umbridge, també coneguda com... La puta. Espero que hi hagi pastís. La Dolors ha estat enviada per la Conselleria d'Afers Màgics per tal de vigilar en Dumbledore, assegurar-se que ningú parla d'en Voldemort i evitar que els alumnes aprenguin nous encanteris. Davant d'aquesta prohibició, els nostres estimats protagonistes creen un club secret per aprendre a defensar-se davant els mals que han de venir. Expulsiar-lo! Un club on destaquen la Ginny, que literalment està OP, en Neville per la seva força de voluntat i la Cho, que s'acaba liant amb en Harry davant una fotografia de la seva difunta exparella. Màgic. La qüestió és que els acaben pillant. Els castiguen cruelment i acusen en Dumbledore de rebel·lió, acusació a la qual respon amb un llapeu-me la vareta. L'Umbridge queda com a directora i engega un nou pla educatiu pseudodictatorial basat en una de les grans frases de Mandela. L'educació és l'arma més poderosa. L'educació i una vareta per cardar un obitus per súbitum. Obitus per súbitum. Gràcies al poder del guió i que en Harry somia amb en Voldemort anunciant perfum, els joves mags escapen de l'escola i van a parar a una sala amagada de la conselleria, on també apareixen els deixebles d'en Voldemort, liderats pel pare d'en Malfoy, a tenir un dels combats més combatius de la saga. Com sigui, ara res no aturarà, el somni no s'acabarà. Avui puc dir que m'he tornat més fort i ho he d'agrair a la tristor que em va donar l'E. Vaig aprendre que eres de vençut pel món que havia conegut. Un lotus roig que floreix amb glòria i radiant, il·luminant el que ve. I quan estava tot perdut fan acte de presència l'Orde del Fènix per tal de justificar el títol de la pel·lícula i salvar els nostres protagonistes. La putada és que en Sirius Black mor. Però no hi ha temps per lamentacions, perquè la disputa no ha finalitzat i ara és el mismíssim Voldemort qui vol acabar la feina. Aguanta'm el cubates, diu en Dumbledore, que apareix a la sala per expulsar el calb malèvol i demostrar a tots els negacionistes que és una amenaça ben real. I això no sembla impediment perquè un nou any lectiu comenci a Hogwarts, perquè la història continua Harry Potter i el misteri del príncep, que, spoiler, ens la suarà bastant qui és aquest del príncep i el misteri que té. El que no ens la sua tant és que hi ha un nou professor a l'escola. Oh, ningú ho esperava. L'Horaci Llagot, que bàsicament l'han endollat a Hogwarts simplement perquè posseeix un record important d'en Voldemort en la seva etapa de tot rotle. I obtenir aquest record serà l'únic objectiu d'en Harry en tota la pel·li. Per sort hi ha personatges més interessants, com en Ron, que entra a l'equip de Quidditch es lia amb la primera persona que li mostra un mínim d'interès. O l'Hermione, que li agrada en Ron i es posa gelosa quan una altra persona li mostra un mínim d'interès. O com en Ron una altra vegada, que mostra interès quan l'Hermione es posa gelosa quan una altra persona li mostra... suposo que ja ho heu pillat. Espero que hi hagi pastís. Qui s'acaben pillant són en Harry i la Ginny, tot i tenir menys química que un tomàquet ecològic. Però que l'agricultura no ens despisti, perquè després uns bons xarrups de ratafia i amb una mica de xantatge emocional, l'Horaci desvetlla el secret d'en Voldemort. Parlava, si mal no recordo, d'Urricreus. Una cúmbia mística que permet fragmentar la teva ànima en petits objectes i així ser immortal sempre que algun dels trossets segueixi intacte. Més o menys el que ha fet Jordi Pujol amb alguns polítics. Així en Harry se li presenta un nou objectiu: destruir tots els Urricreus juntament amb en Dumbledore. Un Dumbledore confiat i esperançat al veure l'oportunitat d'una victòria definitiva envers el... Obitus per súbitum. Així és, amigues i amics, el pitjor director que ha tingut mai Hogwarts, però el més estimat per tots, mor. I amb aquest panoràmics desolador encarem al final de la saga, amb Harry Potter i les relíquies de la mort. Tot està fet una merda, però una merda grossa, grossa com la democràcia espanyola. La Conselleria d'Afers Màgics està dominada completament per en Voldemort i l'Umbridge. La puta.
puta. Controlant també l'escola de Hogwarts on l'Snape ha agafat el rol de director. 426 punts. Perquè sí, tot i que el món estigui a punt d'acabar, un nou curs lectiu comença a Hogwarts. Un curs on no hi haurà ni nous professors ni els nostres protagonistes, ja que decideixen fer campana per poder buscar i destruir els Horricreus pendents. Però a banda dels Horricreus també ens entenem que en aquest màgic univers existeixen 3 objectes requete contrapoderosos. Sí, aquells que la gent estatua per sentir-se especial i que si els aconsegueixes reunir tots digivoluciones en un ésser omnipresent i immortal. Un és la capa d'invisibilitat, l'altre és una vareta gigamolona que en Voldemort li va robar la tumba d'en Dumbledore i l'últim és una pedreta mística que et fa parlar amb els morts o et fa immortal o què sé jo. Per 5 euros en trobes a qualsevol mercat del poble. Espero que hi hagi pastís. Tanmateix, no hi haurà temps per anar a cap mercat del poble perquè els nostres protagonistes són capturats per la reina de l'univers i el segon millor personatge de la saga, Bellatrix Lestrange, que els acusa de lladres i els tortura amistosament una micona bastant. Fins que arriba la salvació, perquè amb 3 dels millors personatges en escena es pronuncia la millor frase de la saga. En Dobby no us volia matar. En Dobby només us volia mutilar o ferir-vos greument. I els protagonistes escapen sans i estalvis. Bé, estalvis tots els que vulguis, però sans. Quin lloc més bonic. No! God, please, no! No! Perquè en Dobby mor. No! I qui mor també per de ganes de menjar-se la boca són en Ron i l'Hermione, que aprofiten l'emoció de destruir un Horricreu per resoldre una tensió sexual acumulada durant 10 anys. Però no és moment d'anyonyeria, perquè bons i dolents es retroben a les portes de Hogwarts per tenir la batalla màgica més màgica i més batalla de l'univers universal. Encara que hi ha tants records que difusos van patent els colors, segur que seguiran així per sempre. Tot allò que em vas ensenyar amb el temps ben aviat s'esfumarà, com si fos ben distant una silueta. Com tota batalla, només surt guanyant el lobby de les armes, perquè el conflicte es cobra víctimes mortals. Mor en Fred Weasley, mor el llop Llopin i la seva parella Tonks, mor la Bellatrix i mor en Severus Snape. I és en aquest moment quan aniràs corrent a sofà, faràs una tombarella endavant només per fer-ne una enrere i agafar mocadors per tornar endavant, perquè t'explicaré la revelació més reveladora de l'univers màgic de les revelacions reveladores. Mira que resulta que passa que succeeix que en Severus estava enamoradíssim de la mare d'en Harry, un amor que no va ser correspost en cap moment, perquè un cop a Hogwarts la Lily va començar a sortir amb en James Potter, el pare d'en Harry, un xaval que a més era un desgraciat que li feia bullying duríssim. I la història no s'acaba, perquè quan va succeir la tràgica mort dels Potters a mans d'en Voldemort, l'Snape va quedar a càrrec del petit Harry, havent-lo de protegir des de lluny per no ser descobert per les forces malignes. Tota una vida condemnat per un record, per un sentiment. Tens els ulls de la teva mare. I ara sí, en Severus Snape vola fins la primera posició com a millor personatge de la saga, guanyant-se un racó als nostres cors, ara i per Sempre. Destrossadíssim per totes les víctimes i al descobrir la veritat sobre l'Snape, en Harry decideix acabar amb tot. Així es planta davant d'en Voldemort amb els seus collonassos màgics i és aleshores quan... Habitus Persevetus! La puta. Així els dolents guanyen i els bons perden. I hagués estat interessant que hagués acabat així, però en Neville, que porta tota la saga fent el carro des de les ombres, decideix fer un pas endavant i proclama un discurs que no només anima a seguir lluitant, sinó que reviu el mismíssim Harry Potter. El reviu perquè tècnicament no estava mort del tot, només havia mort la part d'en Voldemort que vivia dins seu, ja que en Harry era un dels Horricreus. No m'ho esperava. Però Horricreus, a part això no s'ha acabat. Toca la segona part del combat, el duel final. Un futur sense tu amb mi és un futur sense cap més sentit. Ja no et penso deixar anar, ja no marxaràs. El món que avui veig amb tu és un món que no havia vist pas mai abans. Junts molt lluny arribarem, viatjarem més enllà de l'espai i el temps. I per fi, en Voldemort és derrotat ara i per sempre. Oh, això espero.
19 anys passen i veiem que tots els protagonistes han tingut descendència blanca i heteronormativa, tots blanquets i preparadets per iniciar una nova aventura a Hogwarts. I com el Joan marxa a l'escola, jo també em despedeixo. Han estat moltes hores de feina, però espero que ho hagueu gaudit mínim la meitat que jo. Recorda que si t'ha agradat pots compartir el vídeo, subscriure't al canal i tota la pesca liresca. Stay tuned, sigues una tonyina i ens veiem aviat. Xau, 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 xau. Espero que hi hagi pastís. Al cel més enllà de l'alçada dels ocells, quantes memòries volaran, potser mai ho sabré. I cau l'esperança i els somnis d'una nit s'obliden i es perden